alumnes del Col·legi Comarcal Sanchis Manús. Quan es van posar a pensar en aquest reportatge, cadascú parlava de les seues festes del seu poble. N'hi havia moltes i molt interessants, però sols n'hi havia unes que tots teníem en comú, les festes de moros i cristians. Però no totes són iguals i així us ho mostrem. En el nostre poble banyeres les festes de moros i cristians són del 22 al 25 d'abril en honor a Sant Jordi. En el nostre poble d'Alcoi, les festes de moros i cristians són del 21 al 24 d'abril en honor a Sant Jordi. En el meu poble Vilar, les festes de moros i cristians són el 9 al 13 de maig, en honor a la Mare de Déu de Gràcia. En el meu poble Xixona, els moros i cristians es celebren dissabte més proper, el 24 d'agost, en honor a Sant Bartomeu i Sant Sebastià. Poble Castalla. les festes Se celebra el 4 de setembre. Mare Déu Soledat. En IBI, el segundo tercer cada semana en septiembre se celebra el moros cristianos honor a la Mare de Déu Zapala. Fa muchos. Sí, El estapen el dia 1 d'abril en Plaza de Bañas. Sí, cada any és diferent i el destapen el dia del pregó, el dissabte abans de Sant Vicent. Sí, claro. Sí. Sí, Sí, amb les novetats del poble. Sí. Sí. Un, dos. Comparsa i es reuneixen en el Maset. Filaes es diu així perquè els primers que van crear va ser els gremis dels fils i els locals també es diu filaes. On passa i es reuneixen en el Macet. Fira i es reuneixen en la Càbira. Comparsa. I los locals. Comparsa. Comparsa el local Zoco. De comparses en total, 5 mores i 5 cristianes. 14 moles, 14 cristianes. 7 comparses en total, 3 moles i 4 cristians. 10 en total. 5 mores i 5 cristianes. 3 more
guarde inicial. C. Moros y C. Cristianos. El capitán y la bandera de cada comparsa. El capità, l'alferer, Sánchez, Moro i Cristià. I el xiquet que fa de Sant Jordi. Capitans, abanderares, d'orelles i ambaixadors. Capitans moros i capitans cristians. Acompanya pers amb banderes. Es capitán. Un capitán moro y un capitán cristiano y en abandedares. Els capitans són masculins i les capitanes són femenines. Tots els càrrecs importants són xics. D'ells, dos tipus. I va xics com xiques. Juan y Chic y qué. Capitán, homes y abandedares, dones. Sí. Hoy tenemos pipa metineta. Dos jocs de Mahoma, almendraus, potxeros amb facerudes, gazpacho i per a beure menquireta. Llocanices i botifares per almorzar i per a dinar puchero. Yo hice Botifarra, Bochero, Gazpacho. Bien. Olleta y mo en acento. Sí, la relíquia el primer cap de setmana de setembre i el diumenge dia de Glòria, l'inici oficial de les festes. El diumenge de Lòria comencen les festes i en octubre mig anys. Pues mira, casi igual que nosaltres. Anunciem les festes el dia de Sant Vicent i la segona setmana de novembre celebrem el Missal. Mig any i un mes abans de la festa de la senyal. Mitchell. en nos Sant Jaume. en soy yo. La vis en el Cregua.